Smile and Learn. El sistema solar. Avui viatjarem a Júpiter. Estàs veient el sistema solar. Anem a conèixer el planeta Júpiter. T'apuntes? És el cinquè planeta més gran del sistema solar. Agafa't, som-hi! Ja som a Júpiter, el planeta gegant. És el primer planeta gasós del sistema solar. No podem aterrar-hi. No té una superfície sòlida perquè està format per gasos i líquids, menys el seu nucli intern, que és sòlid i tan gran com la Terra. Hola, terrícola. T'explicaré algunes de les dades interessants sobre aquest planeta. A Júpiter no és possible la vida, però podia haver-hi vida en una de les llunes que es diu Europa i té un oceà gegant. A l'atmosfera de Júpiter hi ha heli. Júpiter és el planeta que fa el moviment de rotació més ràpid. Per això, un dia a Júpiter dura només 10 hores terrestres. L'atmosfera de Júpiter té tres capes de núvols que formen els colors que veiem. Has vist aquesta gran taca vermella? És una tempesta gegant. Sabies que s'ha realitzat 7 exploracions aèries a Júpiter? Júpiter té més de 60 llunes. Les més famoses són Europa, Ganimedes i Calisto. N'hi ha tantes que es pot considerar com un minisistema solar. T'ha agradat aquest recorregut per Júpiter? Ja pots tornar a la Terra per informar sobre les dades que has recopilat. Bon viatge! Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.